youtubers! Tenim una nova entrega que ara feia dies que no en feia cap sobre matemàtiques. Concretament, avui parlarem, ja que veig que sovint teniu problemes, el tema de les identitats notables. Què són les identitats notables? Doncs les identitats notables, com el seu nom indica, són identitats, són igualtats, expressions matemàtiques notables. Què vol dir notables? Que són importants, que s'utilitzen, s'acostumem a utilitzar en operacions matemàtiques. Per què ens serveixen? Doncs potser per anar més ràpid en els càlculs, identificar, i ens servirà per càlculs posteriors, doncs poder simplificar, poder factoritzar, que ja veurem què és, i poder treballar millor amb els polinomis. Per començar, d'identitats notables tindrem tres importants, que serà la suma d'un binomi al quadrat, la diferència d'un binomi al quadrat i el producte de conjugats. Què és un conjugat? Doncs és un binomi on el símbol del mig canvia. Si tenim un positiu passa a negatiu i si tenim un negatiu passa a positiu. Llavors, què és cadascuna d'aquestes igualtats? Doncs mira, la primera, la suma de dos termes d'un binomi al quadrat serà igual al quadrat del primer més dues vegades el primer pel segon més el quadrat del segon. A continuació, la diferència és exactament igual que la suma, però alternarem el signe menys. Teníem un més, ara posarem un menys. Menys doble del primer pel segon més el quadrat del segon. I per últim, el més ràpid de tot serà el producte de conjugats, és que es diu la diferència de quadrats, que serà quadrat del primer menys quadrat del segon. Molt bé. Teòricament, ja tenim els resultats del teorema. Com ho podem aplicar en números? Un exemple pràctic que ens pot servir. Doncs molt bé, canviarem les A's per termes, que concretament serà el primer. Per exemple, tindrem 2x més 1 i ho elevarem al quadrat. Com ens diu l'expressió, què farem? Aquest serà el terme A i aquest serà el terme B. A al quadrat, llavors què serà? 2x elevat al quadrat més dues vegades el primer terme pel segon més el segon terme al quadrat. Si continuem i desenvolupem, què em quedarà? 2x al quadrat, recordem les propietats de potències, doncs cada terme ho elevem al quadrat. Ens donarà 4x al quadrat. Més dues vegades 2x per 1, multipliquem les parts numèriques entre elles i ens donarà 2 per 2, 4x. Més 1 al quadrat ens dona 1. Llavors, la primera, tindrem aquest resultat. Si jo aplico en la diferència que farem, podem aprofitar el mateix terme. 2x menys 1 al quadrat. Evidentment, ens donarà el mateix, simplement canviant el signe d'aquí. Tindrem el quadrat del primer menys doble del primer pel segon més el quadrat del segon. I això què ens donarà? Doncs 4x al quadrat menys 4x més 1. Fixeu-vos el que hem dit, que aquí hi ha un canvi, però simplement els càlculs el que és important és poder identificar. I per últim, la diferència de quadrats serà molt fàcil. Per exemple, podem aprofitem el mateix i farem pel seu conjugat. 2x més 1 per 2x menys 1. Això que és igual? Quadrat del primer. Quin és el quadrat del primer? El primer és 2x, no? Doncs 2x tot al quadrat, menys el quadrat del segon. Ja ho tenim clar, vigilem. Els signes aquests, indistintament del que tenim aquí, és el que mana. Llavors, això ho fico igual i què em quedarà? 4x al quadrat menys 1. Molt bé, doncs aquí teniu l'explicació del que són les identitats notables, que sobretot utilitzareu a quart d'ESO i també a batxillerat o cursos posteriors. Sobretot, és molt important treballar-les, fer exercicis i poder identificar-les.
Ens quedem amb això? Podem dir que hi ha binomis elevats a l'enèsima potència? A la 3, a la 4, a la 5, a infinits números? Doncs sí, ho podem fer. Per això és un altre vídeo que el podeu consultar en el meu canal Tot Parlant, dels binomis elevats a l'enèsima potència. Però bé, és molt important que aquestes identitats notables, suma al quadrat, diferència al quadrat i diferència de quadrats, les tingueu clares, les sapigueu trobar i, sobretot, endavant i amb il·lusió!